Hola, Donati. Què, Vanessa? Què et sembla el modelet? Dona, preferís Brad Pitt, però he d'admetre que estàs de la muerte. Mojo picón, la rica salsa con... Aparta, que no em deixes veure la tele. Reconeix que em tens enveja. Perquè te'n vas a Canàries en falles? No. El que em fa ràbia de veres és que ets independent, que guanyes una pasta i que tens una tele de plasma. Mira. Vanessa, què fas? Canvia de canal. I per què no utilitzes el comandament a distància? Sí, perdona, però estic tan acostumada a la tele de casa que... Jo podria comprar una nova a ton pare. Ell diu que va perfecta, que pitjor era quan es veia sempre en blanc i negre. De vegades trobo a faltar tant la mare. Ei, Vanessa, no vull veure't així, Escolta'm, per què no te'n vens amb mi a Canàries? M'encantaria, però tinc un examen després de falles i me'n vaig al xalet d'una amiga. Estudiar? Sí, anatomia. Molt bé. Hem conegut a uns tios genials. Vanessa, ves amb compte, Els tios només volen una cosa de les dones. Primer et diuen sí. Ja ho sé. Primer tens que aguantar tot això rotllo de la poesia abans d'arribar a la mèdula. Però val la pena. Caram, amb les noves generacions. Convius amb tu mateix i mai no et coneixes bé. Hi ha coses dins de tu, potser et sorprendran i no sabies quantes s'entendries. I has fet manies, manies, manies. Les manies no les curen els metges. Maniàtics, maniàtics, No pot ser, Ximó. Pessiga'm. Dis-me que estic veient visions. Mira-la, si és bonica. Vine, Raquel, mira que et passa un bes. Va, continua fregant gots, que no estic per a romansos. A sus órdenes, mi sargento. I tu què mires, Què mires? No, és que no sé què dir, cunyada. M'has deixat sense paraules. Què és, un brusó fashion? Mira, millor tanca la boca, Ja és prou que un altre any ens l'hem de passar sense cambrer durant les falles, perquè damunt haig d'aguantar les teues gracietes, Què? Santi també és faller? Que si és faller... Triple bunyol d'or, amb fulles de llorer i brillants. No fotes. Si el primer que va dir només nàixer va ser... Senyora Comare, ja pot començar a cosir ma mare. I encara no heu trobat ningú per substituir-lo? Què va? La gent és molt rica, Òscar. Ningú vol treballar en falles. València és la tierra... Mireu, jo tinc unes ganes que passen ja, que passen. Vinga, dona, són dies de festa. Tot el món està de bon humor. I tan beguts que no saben si beuen conyac de garrafa o aiguarelles. Clar, i es pensen que el bar és la prolongació del casal, però si només venen a vomitar i a pisar-se fora del pàter. Vinga, va, alegra eixa cara. No, deixa'm ja. Mira, no. Però què fas? El brusó és un reclam per als fallers. A més, et para molt bé, no? Sí? Sí? Vestida així t'assembles a... A què? Òscar, a qui s'assembla vestida així? Al tio Vicent, el que portava sempre el caliqueño a la boca. Ai, Mira, Òscar, un dia ens trobarem tu i jo a soles en un carreró a les fosques i desitjaràs no haver nascut. això és el que sempre em deia ell. Clavada. Clavada al tio Vicent. I per últim, el pitjor de tot són els tios que volen presentar-te a sa mare. Faces el que faces, ella sempre cuina millor que Arguiñano. Ho tens tot? Sí. Ja he completat el manual per a ser una dona feliç com tu. Marta, Marta, perdona, no sabía que estabas nueca.
Atén, estic buscant Vanessa. La tens al sofà, passa. I no estic nueta, És un biquini. Un biquini i no tens por de refredar-te? Oh, pare, què volies? Què vol dir que no pots estudiar a casa? No puc concentrar-me amb tanta traca. Si posares climalit, agarrat, que ets un agarrat. I des de quan va el diari de Patricia per examen, I per cert, des de quan és en color? No ha parat d'estudiar anatomia. Jo l'estava ajudant amb els ossos. Clar, i per això portes el biquini de la Barbie. Ets un cavernícol, Andreu. Cavernícola? Vanessa, objectivament, a tu t'agrada el biquini? Objectivament, pare, jo preferís per toples. Però Vanessa, però bé, Què vols? Ai, encara tinc molt que estudiar. atén que... Mira, demà vindrà el teu cosí de París, l'Antoine. Que bones, per favor. Antoine? Qui és Antoine? El fill de la meva cosina Rosita. Ve a passar les falles amb nosaltres. Jo me'n vaig uns dies a estudiar al xalet d'Helena. No em pots deixar tot sol, per això he vingut a dir-te-ho. Pare, ni morta em quedaria a València en falles, no? Ah, clar, i qui l'acompanyarà durant estos dies, Ella si no coneix ningú, es podria a la perdre. guarderia? A una guarderia? Atén, no és cap criatura. Té 30 anys, Damunt un iaio, sí, home! Que jo en tinc 36, No, i a més, l'Antoine és un tio excel·lent, sofisticat, sensible. Té un restaurant a París, practica el ciclisme, El típic gabacho. A mi no comptes, pare. He d'estudiar. Ah, i jo he d'obrir la llibreria. Atén, he de guanyar diners. En aquest cas, és igual que estiga tancada, no? Atén, Vanessa, va. És igual que estiga tancada. Tu què creus que ha volgut dir-me amb això, Els adolescents són tan enigmàtics? Enigmàtics? Ai, mira, s'ha deixat el llibre. Gràcies, Marta. Història de la literatura? Però no estava estudiant anatomia. Vanessa! Per favor. Per què no, Si ho fa Santi? Santi! Perquè jo no. Òscar té moltes qualitats. Li hauríem de donar una oportunitat. Però si l'última vegada que li van donar una oportunitat va omplir les sucreres amb pebre. A més, si Òscar no sap ni obrir una botella. Que no? Mira, sóc capaç d'obrir una botella amb una mà i els ulls tancats. Què? Fes-ho. Fes-ho, Òscar. Demostra la traça que tens. Horta sí. És que no sé, tinc la mà suar. Mira, Ximo, dis-me una qualitat del teu germà, Només una i el deixaré treballar al bar. Dis-li una, va. Ho sabia. Ximo, i una qualitat? Mira. Vaig, Òscar. No em pressiones. Mira, la culpa és d'això, que no va bé. Això només amb un colpet. Vanessa, no trobo els meus papers. Tu saps on estan? És que estaven... Els havia deixat... Gràcies. Escolta, i somriu quan arribi l'Antoine, d'acord? Et compensaré, bonica. Antoine, quina alegria! Andreu, soc molt content d'estar així. Passa. Vanessa, que ha arribat Antoine. Però, escolta, com és que has tardat tant? Hi ha un caos terrible a l'aeroport. Abans d'aterrar, s'han tingut una hora volant sobre el Miquelet. Típic de falles. Traques, bunyols de carabassa i vaga de controladors. Antoine, Vanessa, la teua cosina. La la! Hola, Antoine. Contagié. Disculpe. Yo estaba a la ducha. ¿Bañarle, tete? Pau, no, Antoine. Tu, Vanessa. Vanessa, bonica, que Antoine parla perfectament el valencià. Sí, em va ensenyar ma mare. Antoine, Vanessa serà la teua guia durant estos dies. Jo és que d'obrir la llibreria, ja saps.
Si l'amo no està al peu del canó... Jo he tancat el restaurant. Si l'amo no pot fer festa... Clar, però no vull molestar. Segur que Vanessa té coses millor a fer. No, què dius? Però si Vanessa està encantada. A que sí, Vanessa? Oui. Vanessa, veritat que sí? Ah, sí, em fa molta il·lusió. Sí, és que tots els valencians portem una falla al cor. Que crema. Bé, ens veiem després, eh? Vinga, passeu-ho bé. Posat còmode. M'encisen les falles. Des que era xicotet que me n'ha parlat ma mare. A mi també. Sí, em tornen boja. El colorit dels monuments, l'olor de la pólvora, la música... El pas doble del mestre Padilla. València... Ai, sí! Amunt, València! Ai, visca el València! És el millor! València! Si hagueres vist el Pepón este matí com anava, ell i la tropa. Che, mira, che, quin escàndalo. Madre de Déu, estos, quina falla son estos. Haz del campo. Com esteu? Santi, t'he dit 1000 voltes que no vull traques al bar. ¿Acaso soy yo el guardián del fallero? Estic de vacances, ¿te recordes? Alegra, dona, que avui és el dia de la planta. Sí, la planta del moniato. Va. No te'n fa d'estar. Tu, vine. Alça la tapa i apunta bé, que sembla que tingueu Parkinson. És clavada, sí o no? Clavada, clavada. Simó, un reventat. 2, res de reventats. Xxt, tasteu això. Vegeu a veure. Què? Ah, que sí? Què és? Aigua de fregar? Tu m'has estat espiant, de pillastre. Molt bé, Òscar. Reventat, pitxer de sangria, braves i papes a la 3 i dus la nota a la 2, que tenen molta pressa. Ei, que no sóc un polve. No cal que me ho jures. A bones hores t'hauria donat el treball si no fores germà de Ximo. Però era una qualitat o no? Òscar! Mire, fill, porta'm un talladet descafeinat, tocadet d'anís i 2 sobrers de sacarina. La llet natural, per descomptat. Sí, ara em posaré a munyir la vaca. Mira, això és el que hi ha. Vegi si t'apanya alguna cosa. Carregaets de faena, Sí, i damunt la bruixa que no para de donar ordres. Sembla Camacho. Espera, quedaré també les pates. Òscar, la 2, cobra la 2, que tenen pressa i se t'escaparan, va. Sí. Ok, mister, jo cobrir la banda. Els polítics de sempre. Dones mamelludes. Tots els sants de la mateixa falla. President, li falta substància. Ets injust. Hem fet ninots originals, gent del barri. Sí, la pobra Raquel. Ja té prou amb el nas que té. Una Albergínia. Quin valor que teniu. Ens així clavada, Clavada! Sí. Quan ho veja, ens clavarà un pinxo per darrere i ens servirà de tapa. Tu creus que s'enfadarà? És qüestió de temps? Molt bé. De qui ha sigut la idea? Tu, on vas? Vine així, que ja t'ensenyaré jo a fer ninots. Home, alça la tapa. Miserable. Basta, filla. Me n'acabe d'assabentar. Ho lamento molt. Ai, Perdona, filla. Ho superaràs. D'ací a 4 dies ni te'n recordaràs del viatge a Canàries, creu-me. Però és que no és just, papà. Estàvem a punt d'enlairar-nos i de sobte... Cancel·lat. Semblava una epidèmia de cancel·lacions. Però és que els controladors no tenen sentiment. No en tenen, filla, no. M'havia comprat un biquini nou. Ho sé, reina, ho sé. Ai, però saps, m'alegre que t'hagi passat això. Home, gràcies. No, filla, vull dir que gràcies a això passarem les falles en família. Anirem a la mascletà, a l'exposició del ninot. Mirarem l'ofrena per la tele. Què em dius, t'agrada el pla? L'agua xiqueta. Però, filla,
Ai, Tonetti, com el carro i l'ACA, res. I ara què passa? Aquí estem. Una altra vegada variada. Hola, pare! Hola, escolteu, sí que heu tardat, eh? Espero que no us hàgiu avorrit. Avorrit, en falles? Què vam? I no vam. Ja. Vaig a canviar-me. Ah, pare, Antoine m'ha ensenyat una expressió en francès. Ah, sí? A tutti pleni! A tout à l'heure. Sí. Ja. No, és que Vanessa té molta facilitat per als idiomes. Ja. Atent, vols que et prepare un martini? Millor una massatgista. Ja. Estic tan fet pols que no podria ni alçar la copa. Hem vist 23 falles. 23? O 32, no ho sé. Al final no sabia si estava veient una falla infantil o un pipicant. No et preocupes, ara descansarem i parlarem de la família, eh? M'he agafat la vesprada lliure. Si l'amo no pot fer festa... M'encantaria, Andreu, però Vanessa vol portar-me a l'exposició del ninot. Ah, sí? És sorprenent la passió que sent per les falles. Qui? Vanessa? I el que en sap, eh? Ah, sí? En sap molt? Ha sigut fallera major que infantil. Fallera major? I vinga a tirar petes, que no té por, eh? No, bé, clar que no. És que en la nostra família portem la traca a la sang. Si quan en fem un anàlisi, en comptes de triglicèrids, en 6 nitroglicerina. El que no sabia és que les falles són de l'època ibèrica. Jo tampoc. Clar que quan t'adones que la dama d'ells porta el mateix pentinat que una fallega, ho entès tot. Sorprenent, veritat, eh? Ens n'anem, pare. Ah. Adéu, Andreu. No, un moment. Tu no vas massa fresca? Ets un cavernícola, saps? Jo sóc un cap... Escolta, no, i tu ets una... Dímera! Vaja, funciona. Molt bé, eixa banda. Veig el que et dic, Ximbo. A veure, seran 3, 6, 9... Va, 14 euros i les papes de baes. 14 euros, 4 canyes? ¿De qué era la cerveza? ¿De esperma de balena? És per el concert en directe. Quin concert? De la banda. Ni que foren el Rolling Stones. A més, estan tots beguts. Sí, els Rollins també, i ho saps que cobren. Vinga, parella, porteu la pasta. Nyas. Vinga, bote! ¿Bote? Ni enginy ni gràcia. I del llibret enguany, cap premi. Això és la Junta Central, que ens té mania. Mania... Ai. Que no hi ha ningú? Quin caos. Com pots dir mania si hi havia ninots que no estaven ni acabats? Els esclaus de Miquel Àngel tampoc, i mira si tenen fama. Ah? I per què no contractem el tal Miquel Àngel perquè ens faci la falla? A Miquel Àngel Buonarroti no crec que puga. Per què? Que treballa per a campanar? Ai, per favor, la mare de Déu dels desemparats, no puc més. És que em fan mal músculs que no sabia ni que existien. Per cert, Santi, escolta, Bonico, pots preparar-me tu esta nota, eh? Sí. I si s'ha de parlar amb el Buonarroti este, fem una comissió i ja està. Escolta, pots posar-me una cerveseta? Sí. Però ben fresqueta. Li diem, mire, Buonarroti, nosaltres la volem com la de campanar, però més xicoteta. Mira, si aconseguissis que Buonarroti faci la falla, la pague jo. Per què no l'ha de fer? N'hi ha qui s'iria de la tomba per un encàrrec. Amb tu volia parlar jo, eh? Ja m'esteu inflant els nassos. Encara més, si t'hem posat una albergínia. Mira, no et facis el graciós, eh? O lleves el ninot o et clavaré esta forqueta pel... Què t'havia dit? Mira, tu calla, eh?
Santi, i ocupa de la comanda. Que jo estic de vacances. Dis-li-ho a Òscar. Òscar! I ara, les postres. No, Antoine, jo ja no puc més, Estava tot boníssim. Flamet de xert i alfàbega. Has d'estar... Per no fer-te un lleig, C'est meravellós. Amen. Mademoiselle? Thank you very much. Deixa't mirar per la sinfonia de sabors. És una combinació molt... atractiva. Harmònica i paradoxal, no? Bo de veres, Escolteu, em podria regalar un amb la venda d'un llibre, Què deu valdre una delicatessen d'estes, 6 euros. 6 euros? Si els clàssics de butxaca es venen a 5. Pare, no compares. Este plat de molta elaboració. Ah, sí? I tu com et penses que es va fer el Quijote? Jugant al xamelo? Que vull dir és que això és un plaer efímer i un clàssic. Un clàssic el pots rellegir sempre que vulguis. Però per a què vols rellegir un llibre si ja saps el final? I un punt de pols. Els llibres, jo sempre li dic, n'haurien de tirar la meitat. Sí, en realitat, Andreu, això està massa recarregat. Ara es porten les línies diàfanes. No t'importa que t'ho digui la veritat? No. No m'importa. Bé, vaig a gitar-me. Tinc els peus fet pols. Et prepararé el sofà. Podries dormir a la meva habitació, Antoine? Però, Vanessa, però què dic? I jo dormirà al sofà, volia dir? No cal. La meva asiàtica ho podrà suportar. Ho veus? La seu asiàtica ho podrà suportar. Pare, podries dormir tu també? Que no, Vanessa, que no. Que Antoine estarà així la mar de bé, ja ho veuràs. Fixa't. Té un entapissat diàfan. Mira't, amb l'harmonia dels seus coixins. I sobretot, Antoine, sobretot, deixa't penetrar per la sinfonia dels seus molls. Què passa? No sé, no han parat d'armar escàndol en tota la nit. Ai, quina desgràcia! Quina desgràcia! Ha sigut terrible! Calma't. Raquel, posa-li un cafè. No. Millor un conyac. Doble. Què ha passat, Òscar? Els fallers. Què? Els fallers els han gastat una de ben grossa. Raquel, vaig a veure què ha passat. Sí, ves. Tinc, conyac. Ai, gràcies, reina. És vinagre. I agraïs que no tenia mals al fumar. Vinga, va, posa't a granar. Mira, avui almenys no tindrem despertar. No crec que es doni temps a secar la pólvora. Ai? I com saps tu que els han mullat els trons de Bach? Òscar! Saps on pense posar-te i sepal com no agranes? Sí. Jure per Sant Josep que si agarra el responsable del talla, coll. Vols soltar el tall a un anglès que encara et faràs un repeló? Això és una conspiració, Chivo. Sí, la CIA, que volia copiar-nos la falla. Va, calmeu-vos. Escolteu, des de juny faller, xurros i xocolata, 6 euros. Fa! Va, Raquel, fes xocolata, carinyet. I no ha sigut la CIA aquí, Què? Algun moniato que es va deixar la porta oberta i un gos ens ha pisat els coets. Sempre estàs igual. Tu no sents la falla, Santi. Que jo no sent la falla? Si tan malament ho fem, per què no te'n vas a Convent Jerusalem? Que jo no sent la falla? Molt bé. Així teniu les meues credencials. Des d'avui torne a ser un civil. El triple bunyol d'or de Santi? Sí? Diuen que va ser forjat pels cartaginesos. Santi, atent. La falla és la teua vida. Si abandones ara, te'n penediràs. Pot ser no ara, pot ser no l'any que ve, però
Però el dia del 75 aniversari sí. Ah! Va, vinga, ànim. Santi, tens un minut? Sí? Vinga, parla. He sigut injust amb tu, Santi. Perdona. Volíem que acceptares dur el nostre estendard el dia de l'ofrena. L'estendard? Jo? Presenten bunyols. Gràcies. No mires així, ja t'ho he dit, Raquel. Jo podria servir taules. La tia Reme tenia una taverna. Sé com tractar els borratxos des que tenies 5 anys. Està bé. I quan podries començar? Esta vesprada. Ah. Però primer cal que parli la meva xiqueta, eh? Ui! És un simple tràmit. Doncs la tens al lavabo. Dona, no deus voler que entre al bany, no? D'acord. Òscar! Sí. Òscar, carinyet. Estàs despatxat. Eh? Jo? Sí. Escolta, però si necessites un cambrer... Tu ho has dit! Vull un cambrer, no un inútil. Va, vinga, Raquel, tranquil·la. Òscar ho farà bé, no et preocupes. Sí. Només necessita un canvi d'entrenador. Sí, Raquel, suaré el brusó, te ho promet, però per favor no m'expulses del partit, Jo treballaré els 90 minuts, Mira, això és el que em preocupa, que en realitat només treballes 90 minuts. Va, tira. I segur que has dormit bé? Oui. Però segur? Clar, dona, com un fakir. Ai, et faig un massatge? No. Crec que si em toqui l'esquena em puc quedar paralític. Et portaré un olotil? No. No? Porta'm 3. Hola, Vanessa. Ui, però no t'havies anat a Canàries de vacances? Com no me'n vaig amb Cayuco? Vaga de controladors aèreos, no? Sí. Tu deus ser el meu cosín Antoine? Marta, psicòloga, guapa i sense compromís. Marta sempre fa la mateixa broma. Però té un ex molt possessiu. Je suis divorciée, libre, comme un oiseau. Tu parles très bien. Oui, merci. Bé, vaig a pel nolotilé. Marta, sí, tornaré de seguida. Molt bé, guapa. Que ja has vist totes les falles? Crec que no he fet una altra cosa. I vista una, vistes totes, no? En realitat, vistes 55? Vistes massa. Però clar, la meva cosina és tan fallera. Sí? Oui. No sé, si vols podem quedar tu i jo per a fer algo més tranquil. Ho sent, Marta, però tenim molta pressa. Vaig a pagar. Em pensava que no t'agradaven les falles, Vanessa. Marta, Antoine és terreny vedat. Ni t'acostes. Però quin culet més francès que té! Anti! Pensava que t'agradava mon pare. I m'agrada. Però és que ton pare és com el bullit. Està bé per al dia a dia. Però quan et posen davant un entrecot ple de sang, vigila el terreny vedat o pronte s'alçarà la prohibició. Ei, Marta. Hola. Vols que quedem per a dinar? M'encantaria, Andreu, però és que avui no tinc ganes de verdura, mira. Ei, com va? La meva esquena! Ai, perdona. Ho sent. No. Ara escolta'm, tu. Hi ha 4 coses sagrades per a un valencià, filla. La paella, la xeperudeta i les falles. Jo no pegue a fugir com tu en falles. El meu lloc està ací. Molt bé, queda't ací. Però no cal que te'n vagis a treballar al bar. Em necessiten, Marta. No és gens fàcil trobar algú que sàpia tirar bé la cervesa de barril, saps? És molt cansat, papa. Quan jo era jove em passava les falles sense dormir. Tu ho has dit? Quan eres jove? Escolta, el metge ha dit... El metge. M'han posat un marcapassos, no una granada. Si fora per tu, ja estaria en un asil. Papa, què passa al cor? Estigues quieta, que m'he clavat els fulcadents.
Matia era Remedios la tabernera, que no se t'oblide. Si a tu et fa vergonya la teua família, a mi no. Papà, escolta... I recorda-te'n, filla, hi ha 4 coses sagrades per a un valencià. La paella, la xeperudeta, les falles i el Llevant Unió Esportiva. Llevant, en les barres blaugranes del teu clàssic jersei. Llevant. Hola, Vanessa i companyia. Adéu. La fusió. Digue'm més, Un dia em fa mal. No puc res, jo no puc. Ai! Què passa? Tant de gemer? Hola, Antoine. Em pensava que algú se ho estava passant bé al replà. L'Antoine, que sí, que se l'ha inflamat el peu i deu ser de les sabates. Deu ser que tinc gangrena de tant de caminar. Tinc una crema fantàstica per això. Mon pare la gasta per a tot, fins i tot de pasta de dents. Ui? Sí. Passa, Antoine. Gràcies. Et prepararé una copeta del peu i et faré un massatge de whisky. Al revés, què fa? Andy! Oh, je suis désolé. Quin culet que té. Si semblen 2 trossets de llomello. Marta Bonica, eixe culet francès té propietària. ¿Tú no tenías un examen de anatomía? Sí, i m'encantaria continuar-lo, si em deixes. Ai, vinga, passa, que ja car de sobra. Una casa preciosa, Marta. Gràcies. Veig que segueixes la tendència minimal. M'agraden les línies essencials, la sobrietat de les formes. Sobretot, aquestes fotos de les barques de Catarroja són la mar de sòbries. Sí, això... I aquests detalls li donen personalitat. És el mestissatge cultural. Per això les vaig posar, sí. Buscava la globalització dels continguts. Veig que parlem el mateix idioma, Marta. Ah, sí? Japonès? Et trobes millor, Sí, Antoine? molt millor. El sofà d'esta nit m'ha matat. Això és la glòria. I per què no et quedes a dormir així? A l'habitació de mon pare. Treballarà tota la nit al bar. Matalàs de làtex, finestres de climalí. Dormiràs com un àngel o com un dimoni. Això és molt temptador, Marta. I ton pare no és massa gran per a treballar tota la nit al bar? Jo sóc partidària que la gent gran se senta útil. Ui. Sí, perquè si no pareix que els espentes a l'asil. Oh, clar. I ho podrà resistir? Jo em pensava que tenia problemes de cor. Vanessa, carinyo, porta un marcapassos, no una granada. Sobretot, que ningú se t'escape sense pagar. Ah, clar. Saps el que has de fer? Mira. Hoy no se fía. Y mañana tampoco. Tampoco. Òscar, no t'atabales. Tu tranquil. Contemporiza amb els clients. Deixa'ls xerrar. Que es confiïn. I quan menys se ho esperen... El destaca un pla de calamar. Sí, això és! Vinga, sense pressions, Òscar. Ix fora i fes el que fa. Mira. Vigila la 4. Pren nota de la 5. Una canya? Ok. Hola, filla. Què vols? Vull veure com tira la cervesa el nebot de Remedios la tabernera. D'acord. Tu guanyes. Sí. Tu guanyes. Aniré a casa, em posaré les sabatilles de dormir i em faré una infusió de camamila. Duraré molts anys, filla, però se'm farà etern. No, papà. No. Vine. Seu. Veuràs, ara. Veuràs. Tu tenies raó. Què vols dir? No sé, se't veu tan feliç. Jo sempre anime els meus pacients perquè seguisquen les seues il·lusions. I a tu, en canvi, te'n vull privar. No és just, papà. Marta, filla, ara sé que m'estimes de veres. O és que vols alguna cosa de mi? No. Filla. Quina estampa familiar. Esteu de foto. Mira, el pajarito. Què fas tu així? Descans, company, descans. Raquel.
Raquel està al magatzem. Però quin descans ni quins romansos. Què passa, que no tens faena, eh? Ai, però, escolta, que company, vull dir que, no sé, que... Nada, tu no eres el meu company. Així tens. Cobra la 3 i pren nota de la 4. Vinga, va, que se t'escapen. Va, va, va. Mira, crec que preferia l'Era Camacho. Mira pa allà. Què, filla? Què et pareix? Tinc traça o no tinc traça? La tía Remedios n'estaria orgullosa. Ai, la tia Remedios. Tu no has anat a l'ofrena, no? Es veu millor així. Tranquil·let, al bar. Clar, bon ambient, bona beguda, tele de plasma de 42 polzades... Sí, ja ho crec. Què et dic? 4 euros. 4 euros? T'he demanat un refresc? No vull que accions de la Coca-Cola? És el cànon dels drets d'autor. Drets d'autor de l'ofrena? Quina barra. Sí. De roure. Què? Ja així la falla de Santi? Estan a punt d'eixir. Per cert, Raquel, enguany sí que he fitxat un bon cambrer, Sí, però no sé si m'agraden els seus mètodes, Però per què dius això? Una tapeta, Ramon? No, gràcies. Però s'ha de consumir, home, que això és un bar. Ja consumir? Ui, i què vols? Vore l'ofrena només amb un refresc? Vinga, prova esta sèpia que m'ho agrairàs. No, que estic a règim. Ja, obris la boca o et faig un piercing al nas. Tu tries. Molt bé! Esta per Raquel. Què? Està bona, Però m'afega, home, que t'ofegaràs. Gina. Metge, Ximo, ves preparant-ne una de braves que a Ramonet li entra fam. Marxant! És un crac, la gent no para de demanar. Sí, i encara sort que no du pistola, Mireu, la falla de Santi, que està a punt d'eixir. Sí. A veure. Hola! Ja han desconnectat per fer propaganda. Hola! Doncs torna a les taules. Això segur que no li ho fan a la de la Jordana, no? Però els pobres... Va, calla i menja. Hola, família! Hola. Escolteu, heu vist un ninot que ja la falla amb un nas així, com una albergínia? Sabeu a què se li assembla, no? A ta abuela? O sigui, que ja l'ha vist. Sí, el Sashi clavada! Però clavada! Tu, no rigues tant i menja. Ai, va, molt bé. No pot sonar-te, l'Antoine. Per què? Hi ha un problema. Sí, Marta és... És que... sonàmbula. És igual. No crec que dormim massa. En confiança, cocina. Jo crec que esta dona vol un poc de... orgullo. Molt bé. No t'ho volia dir, però... Però què? Què passa? Marta és un home. Que simpàtica que ets, cocina. Ho he passat molt bé amb tu. Gràcies. Ja et contaré. Voulez-vous pousser avec moi ce soir? Allez. Jo també t'estime, filla. Ets tu. Podries agafar les claus, no? Ho sent, és que... Escolta, on tens amagada la teua càmera de fotos? Al calaix. Escolta, no t'ho creuràs, però la falla ha tret un nino de Raquel que... Per què no se'n veniu, On està l'Antoine? Se n'ha anat a donar una volta. A on? A donar una volta, pare, estàs sort? Passa, Vanessa, estàs que mossegues? Perdona, és l'examen. Me'n vaig a estudiar. Maleïda anatomia. Una mania, no tinc anatomia. Mai he tingut anatomia. Si hagueres estudiat, ara tot són excuses. Quan s'enlairen els coets, tot el món està content. Què estàs fent? Aigua de València. Mica. Però què fa? Calla, que tot és aliment.
Ara és aigua de Catarroja. I lo meu és això. Sí, ahí ho tens a punt. Ximo, de tirar ningú se'n fa ric. Ets un filòsof, Miquel. No us he pogut veure a la tele. Us han tallat. Calla, millor així. Què passa? Sembleu la legió romana. Què us heu trobat, Astèrix i Obèlix? Hem fet el ridícul. Junta Central, que ens té mania. Mania? Este idiota. Arribaven tard i ens diu anem per darrere. I ens ha fet passar per un jardí ple de fang. Totes les calces brutes. I quan per fi hem arribat, no ens han deixat passar de porcs que anàvem. Un disgust, Ximo. Un pesar. Tot ens passa a nosaltres, estem negats. Va. Com que esteu negats? Això és que no heu provat la poció del tio Ximoràmix. Tasteu això i veureu quina festa. Total, és a €1. O 2. Serà per diners. Jo no estic d'ànims. A mi posen ració. Vinga, amunt ixos cors. Va, amunt els gots. Per la falla! Per la falla! Què? Bo. Bo, sí, senyor. Entra com si... No és com si, sinó que... Sí, ja ho estimo tant. Ara torna! Espera! Alceu la tapa! Estem maleïts, Ximo. Què més ens pot passar? Ens han robat el linot de Raquel! Veniu! Ràpid! Correu! A veure si vos rebenta l'estómac. Marta... Abans de continuar, m'agradaria confessar-te una cosa. Ho sé, ets sonàmbula? No, és per les meues inclinacions sexuals. Ulala, ets un home? No, estic un poc marejada, això és tot. Veuràs, jo estava acostumada a menjar bullit cada dia i... Em seguixes? Sí. I de sobte, un dia, et posen a taula un entrecot ple de sang. I tu què hauries fet? No sé... Menjar-me'l? Tu sí que m'entens. Visca València! Vanessa, què vols? No és un bon moment. Estava a punt de menjar. És urgent. Antoine, està ta mare al telèfon. Sembla que el restaurant s'ha incendiat. Ulala, bon dia. Tu on vas? Potser em necessita. Per què? També ets bombera? Vanessa... Aló? S'ha tallat? Ai, no devia de ser tan important. Però què t'ha dit? Que s'havia cremat la cuina del restaurant. Però si estava tancat? No sé, potser no l'ha entès bé. Com parla tan cago? He de parlar amb ella. Oh, Antoine! Però Vanessa, però... Soc teu a tot i pleni. Però què fas, Vanessa? No t'aprofites de mi. Bé, només un pas. Oh, la meva esquena! Jo també t'estimo. Ui, perdó. Vanessa? Pare! Andreu? Antoine! Però què és això? No, escolta, no és... Oh! Andreu, no és el que sembla. Jo tenia una cita sexual, però amb una altra dona, eh? Una cita amb qui, pederasta? Si tu així no coneixes ningú. Antoine, mon amour, t'estic esperant. És ella la teua cita sexual? Sí, papa. Sí? No. Sí? No. Sí, Marta, sí. Que no. Escolteu, voleu fer el favor d'aclarir-vos? Antoine, potser abans m'has interpretat malament. Que jo té que... Oh, estic fart dels vostres embolics. Me'n vaig a un hotel. Però si està tot ocupat, estem en falles. És igual, dormiré en un caixer automàtic. Antoine, el telèfon. Adéu, Andreu. Marta, no tens res a dir? Jo? Vols que sopem junts? Enhorabona, Marta. Sembla que has tornat al règim de verdures. De verdura? Marta!
començar com una broma, però se me n'ha anat de les mans. Has matat Ximo? Què, no? Òscar? La veritat és que no m'han faltat ganes, però no és ell. No... És el ninot! Havia sigut tu, Raquel! I qui pensaves que era, El majordom? I què penses fer ara amb mi? I què vols que faça? Dona, ho sé tot. Què? Raquel, els metges poden ajudar-te. Però què dius? Tindràs una sala, però tu sola. Va, Santi, vine si parlarem una mica. Aniré a Picassent a visitar-te. Va, no sigues idiota. Molt bé. Tira el ganivet i alça les mans. Santi, per favor. No m'obligues a disparar. Mira. Alegria, alegria! Òscar! Talla la llima! Mira, que és inútil. Miquel, porta la farmaciola. Ai, Ximo. Què passa? Que se m'escapa l'animeta. Ore, l'animeta per així no cap, bruto. Ai, Ore. bufa-te-te, Ja està. bufa-te-te. Això no res, ara ho desinfectem i demà com a nou. Sí, Estate bufa, que- bufa. Ai, que és alcohol. I què volies, una merinda? Passa'm el betadiner. Bufa-te-te, bufa-te-te. Ja va, tranquil, no és res. No és... Molt bé, Ahí va bé. molt bé, ja està, ja ho tenim. Veu? Sí que s'ha fet un bon tall. Sí? Se li veu l'os. A veure, a veure. Ah, mira, Òscar, això blanquet és l'os. Mira, veus? Sí, vols callar? Òscar! Que este sempre ha estat molt mimat. Ai, mare, senyor. Escolta, què estaves preparant? Ah, un poncho. Això li falta color. Sí? I què? I d'alcohol com ho veus? Tirant, tirant. Ei, xicots! Hem trobat el ninot! Enguany indultarem el ninot de Raquel. Ole, sí senyor, alegria! No vull traque salvar! Que no! Ole, a veure! Ei, no patiu, que jo ho apagaré! Òscar, no! No! Mare de Déu, senyor. Ara sí que se m'escapa l'animeta. Quina sort, Enguany no treballem el dia de la crema. Sí, i gràcies a tu tampoc treballarem en una setmana. Que ho passeu bé? Sí, estàvem pensant ballar una sardana, mira. Ja. Andreu, podries canviar de canal? Sí, clar que sí, home. Va, Podries canviar també de tele a RAC, que ja les fan en color. No, si estàs en color. El que passa és que de tant en tant se'n va, mira. Se'n va i ja no hi torna. Altra vegada l'últim. Andreu! No, espereu, que jo sé com va això. Òscar, deixa-ho que te la carregaràs. No, dona, no, que això és un colpet. Hola, ja s'han acabat les falles. Hola. Bé, almenys no en tornarem a sentir parlar fins l'any que ve. Ja tinc els talonaris de la loteria de la falla. Quantes en voleu vosaltres? Una. Dos. Aquí. Com disfrutaria amb tu amb la crema. Sí. On di? Marta bonica, se t'ha quedat un tros de carn enganxat. A la dent? No, al cervell. Què? Per fin cremen la falla o què? Porten mitja hora i no l'encenen ni a tirs. Però mireu quin tros d'animal, però... Què fa? Si es disposa a tirar un bidó de gasolina, però qui és? Papà! No, Miquel, no! No, Miquel, no! No facis que... Miquel, per l'amor de Déu! Miquel acaba de cremar tot el carrer! Truqueu a una ambulància! Però nosaltres... No, però... Qui no podem... Qui... Santi!
Santi! Què passa ahí?